Uns 200 alumnes de batxillerat han participat en la fase local de l'Olimpíada de Filosofia, que per primera vegada s'ha celebrat a la Facultat de Filosofia i Ciències de l'Educació. Aquesta competició, dirigida a alumnes de quart d'ESO i batxillerat, busca promoure l'exercici filosòfic i vincular-lo a problemes contemporanis. L'alumnat de filosofia en general respon d'una forma magnífica. En el nostre institut s'han convoyat 5 alumnes i hem estat preparant-la des de fa aproximadament un mes, reunint-nos a l'hora de l'esplai 2 dies a la setmana i en alguna ocasió també a l'hora de dinar, llegint-nos els textos. Ens ho hem pres com una qüestió lúdica i d'aprenentatge mutu, perquè la primera que ha après moltíssimes coses ha sigut jo mateixa. Enguany, els participants han escrit una dissertació filosòfica sota el títol Realitat i aparença al món actual. Com a premi, la Universitat de València atorgarà als guanyadors una ajuda per a l'estudi per valor de 1.000 euros. Aquesta beca es farà efectiva quan es matriculen per primera volta algun dels graus de la institució. A banda de la dissertació, també s'ha celebrat un concurs de fotografia i un altre de redacció d'un dilema filosòfic dirigit als alumnes de quart de l'ESO. És la 11a edició de l'Olimpíada de Filosofia de la Comunitat Valenciana. És el primer any que s'ha fet una reestructuració en fases locals, provincials i després la nacional i hem tingut una bona acollida. N'hi ha diverses categories de concursos, està el de l'Olimpíada de la dissertació, està la fotografia filosòfica i està la redacció dilema moral, que se diu. Són 3 concursos que van a la part en la fase nacional, que estan fets perfectament equitatius en la fase nacional. D'aquesta competició local seran escollits 3 alumnes que passaran a competir amb els guanyadors d'Alacant i Castelló a la fase autonòmica. El guanyador o guanyadora del concurs autonòmic representarà la Comunitat Valenciana a la 6a Olimpíada Filosòfica d'Espanya, que celebrarà a Màlaga a finals d'abril. Universitat de València.